Feinada i a tots vosaltres, sardanistes, per haver-nos acompanyat cada dimecres durant aquests 5 dimecres d'aquest mes de juliol, i us emplacem l'any vinent al 13è cicle de sardanes, també el juliol amb nous compositors, noves propostes. Que vagi molt bé, a reveure, fins aviat. Adéu-siau a tots. Thank you.